Les obres visades a Mallorca van baixar durant l'any passat més d'un 20%, segons el Col·legi d'Aparelladors i Arquitectes Tècnics de Mallorca. La crisi en la cadena de subministrament i la guerra d'Ucraïna van fer baixar els projectes durant la segona meitat de l'any. Tot i que la majoria de la població viu en pisos, a Mallorca durant l'any 2022 s'han construït tantes cases unifamiliars, la majoria dins del sector del luxe, com habitatges en edificis. És una anomalia que s'està produint en els darrers anys i que constata una realitat que ja coneixem, la manca d'habitatge assequible a l'illa. Por lógica, tendrían que ser el doble o el triple de viviendas plurifamiliares que unifamiliares. Per enguany preveuen una situació similar a la del 2022, marcada per la incertesa que ha provocat la situació internacional amb la guerra d'Ucraïna i la crisi de preus. Solucionats els problemes en la cadena de subministrament, en el sector de la construcció, els preus s'han estabilitzat, però continuen alts. Ja no hi ha aquesta psicosis de que els preus estaven pujant setmana a setmana. A més, no sols els preus és el que estan afectant a la falta d'iniciativa, sinó que, el que hem dit, la dificultat, els crèdits que estan pujant molt, tot això encara refreda moltes inversions. El que no ha aturat de créixer són les rehabilitacions, especialment per guanyar eficiència energètica.